el Consorci de la Diputació de Castelló pot dir avui que ho té tot preparat per a iniciar aquesta temporada, que el que volem és un estiu tranquil. Se realitza des de la Diputació i des del Consorci un esforç molt gran per a anar ampliant i millorant tots aquests serveis que el Consorci dona, però així no i tot, com us deia, mai és suficient i hem de tirar de més mitjans, de més inversió i de més recursos per a aquest estiu. El que volem desitjar-li als castellonencs i a les castellonenques i a tots els visitants és que en aquest estiu la calor només provinga del sol i que no provinga mai de ningú incendi. Nosaltres des de la Diputació, amb més conscienciació, amb més mitjans i amb més seguretat, anem a seguir treballant per un estiu en el que puguem celebrar i no calgui lamentar res, però en el cas que alguna cosa passi, com bé vos deia, i gràcies a l'esforç i al treball, el Consorci Provincial de Bombers ho té tot preparat i acabant com començava la campanya, cada gest compta i nosaltres volem dir-li als ciutadans que comptem amb ells per a que sigui l'estiu el més tranquil possible.